Bon dia, què tal està la situació meteorològica caracteritzada pel fort vent que avui ha tornat a deixar ratxes de més de 90 km per hora al llarg de les últimes hores a les comarques del nord de Castelló. Anirà perdent força. Tot i això, avui tenim avisos, però hem de dir que tant avui com demà, avui a últimes hores, demà no serà tan fortes les ratxes com en les de les últimes hores i dies, però el divendres i especialment divendres-dissabte tornem a tindre una situació que serà especialment delicada perquè el vent de ponent i mestral bufarà fort o molt fort i arreu de les nostres comarques. Els avisos per avui de l'Agència Estatal de Meteorologia ens mostren aquest color taronja a les comarques del nord de Castelló i el roig a l'interior, que ens diu que podem tornar a tindre ratxes de fins a 90 km per hora a l'interior nord i en general al voltant o superant els 70 km per hora també en punts del litoral nord. En general, el nord de Castelló, el més afectat per aquestes ratxes fortes de vent i que, com podem veure, ja ens han donat valors avui també propers als 90 km per hora en el cas de Catí, ratxes de vent de mestral, 66 km per hora de vent de mestral a Fredes, 65 a Sant Mateu, 61 a Vilafranca, 55 a Xert o 44 a Utiel. Un vent que tenia com a efecte la mala situació marítima que encara continua afectant les comarques, la zona litoral del nord, com podem veure en les zones que este matí Juan Ramon Barellés ens mostrava des de Xilxes, de la platja de Xilxes, una situació, la de mar de fons, que encara també es veu en alguns punts del nostre litoral i que ha afectat algunes comarques de més al sud, imatges de Torrelamata, a Alacant, on per altra banda feia un dia esplèndid, ja que avui les màximes s'han recuperat una miqueta, i en altres zones la mar ha quedat ja en calma a l'espera d'aquest nou temporal que notarem sobretot a partir del divendres, però vegin com en la jornada d'avui teníem aquestes imatges plàcides del cap de la nau, imatges que ens envia Toni Bolufer i que ens donava una situació de calma perquè fa a la zona de la Marina respecte a la mar. Núvols que ahir travessaven les nostres comarques, unes imatges accelerades dels núvols mitjans i alts que es van poder veure a la zona central i també a bona part de la meitat nord del territori. Imatges de Rafatena que ens mostren aquesta nuvolositat que ens travessava des de l'interior cap a la costa, que no va tindre cap conseqüència i que també ha contribuït a deixar un ambient en aquestes primeres hores del matí amb una eixida del sol caracteritzada per l'aspecte rogenc. Núvols alts, cirros, també en esta bonica imatge del Mont Cabrer que ens envia Juan Carlos Moll podem veure encara els restes de neu al cim de la muntanya i aquesta zona de boira que s'ha format este matí en les zones més deprimides. Boires que han sigut molt puntuals avui i que de fet només s'han pogut formar a les comarques centrals perquè a la resta el vent no ha fet possible que això passarà. També el vent ha tingut un efecte sobre les mínimes, les repassarem a continuació, però primer podem veure en la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat els núvols abundants que afecten avui la meitat nord de la península Ibèrica, uns núvols que sobretot han travessat el nord-est, en el nostre cas han sigut els més propers, però que com podem veure a la resta del territori o a gran part del territori han sigut més bé escassos respecte al centre i al sud de la península Ibèrica. Per davant, una jornada que estarà marcada, com els diem, per aquest vent, especialment a la meitat nord del territori, i un vent que, com ha sigut present al llarg de la nit, no ha deixat que els termòmetres hagin baixat massa. De fet, les mínimes han pujat i no hi ha hagut més que gelades puntuals. Han sigut difícils de trobar a les comarques del nord i, de fet, entre les més baixes d'avui hem tingut els 0 graus de Fredes, l'1 de Vilafranca, el vora 1 de Castellfort, 5 a Castelló, un poc més de 5 graus a la Vall d'Uixó i 4 a Onda en altres de les xifres de les mínimes registrades avui. A les comarques centrals teníem uns valors que han deixat també gelades molt puntuals. De fet, a prop de la costa han tingut 4 graus a Llaurí, Alzira o Sagunt, 1 grau i mig a Xàtiva, 6 a Gandia i prop de 6 a la ciutat de València. Altres valors de la jornada, entre els quals hi ha alguna gelada on ha fet menys vent, a la zona de Jalance, amb l'1 grau per davall de 0, però vegem com a Utiel la mínima ha sigut de 4 graus i mig positius. Això a causa del vent que ha estat bufant amb persistència. Bunyol ha tingut una mínima